Jo trobo que el G20 ha estat un format que en algun moment estaria bé que tornés, no amb mi, amb qui fos, perquè trobo que el programa és així... Doncs jo crec que ha de tornar amb tu, justament per això, perquè el vídeo anava per una banda i el Risto per una altra. I si té sentit la crítica és pel personatge que tu has creat, que vens justament d'un altre programa on feies aquesta feina. A mi, jo només trobava una cosa a faltar, que sí que espero en el pròxim projecte tenir-ho, que és aquest cara a cara. És a dir, fer aquesta crítica em sembla molt poderós i molt... Però als ulls de la gent, no? Exacte. Però a mi em faltava tenir el personatge davant. Òbviament ningú no vindrà a un plató perquè el fotis de... Però sí que potser no fer 20 personatges, sinó un. O sigui, tenir només un personatge i dir-li a la cara o preguntar-li a la cara coses que segurament ningú no... I qui es va prendre pitjor les teves crítiques? De possiblement gent de Telecinco a prop teu? Bueno, jo vaig dir al programa, o sigui, quan vaig parlar de l'Anna Rosa Quintana hi va haver... Allò trontollava tot. I això és veritat? Perquè també pot ser sinergia i pot ser tàctica publicitària. I tu em coneixes, Alfonso, o sigui, mai a la tele he dit alguna cosa que no fos veritat, o sigui, o que jo no penses, potser m'han enganyat i llavors resulta que no era veritat perquè jo em pensava que era així. No, vaig parlar amb l'Anna Rosa Quintana i va trontollar bastant la cadena, perquè clar, és una cara molt coneguda i és una cara molt valuosa per la cadena. I bueno, jo ho vaig fer saber així a l'audiència, vaig dir que sapigueu que no em deixen posar aquest vídeo, tal, el vam posar a YouTube per esquivar d'alguna manera el mandatori de la cadena. I qui s'ha queixat més? Doncs jo crec que hi van haver queixes de tot tipus, o sigui, em consten trucades de la Moncloa. Ah, sí? Sí. Caram. Sí, quan vam començar amb Zapatero, que jo li deia Zapatillas, No ell personalment, però sí que em consten molèsties. I de fet aquesta gent no acostuma a pair compartir protagonisme amb Rafa Mora, la qual cosa jo reivindico. Crec que Rafa Mora pot compartir una llista amb Zapatero. Totalment. I Aznar amb Belén Esteban. Avui dia són molt més friquis els polítics que tenim, sincerament, que la gent que surt a la tele amb programes com... Home, de fet, mira que s'estan barallant pel vot de Belén Esteban en aquests moments. Exacte, perquè saben el que hi ha darrere, no? Però és que nosaltres vam ser també... A mi, per exemple, hi ha un programa que a mi em sembla excepcional, que és el del Intermedio, del Wyoming. Coincidim. Em sembla excepcional ell i el programa que està fent. Però trobo que li falta una mica d'equanimitat. És a dir... d'una mica de repartir a tot arreu, esquerra i dreta. I és el que nosaltres vam intentar, en la nostra mesura de possibilitats, és a dir, tant el PP com el PSOE, no tenim cosins en aquest sentit. Això costa, eh? I aquesta reivindicació de poder parlar cara a cara, la podrem veure a Tío Risto, de moment títol provisional? Jo espero que sí, depèn de que, òbviament, m'aprovin el programa, l'aprovin dins la cadena, perquè està pendent d'aprovació, però és la idea del Tinet Rovira, que és el productor, com meva, o sigui, posar-me un altre cop una mica amb dret a rèplica, que és el que no vaig tenir a Operació Triunfo, davant d'algú per dir-li les coses que o que tothom pensa i ningú no s'atreveix a dir-li o que mai s'ha sentit, no? I a qui t'agradaria? No, és que crec que cal valorar també que no seran només personatges famosos, que seran anònims. Més aviat no. Que serà la diferència d'aquest programa respecte als altres, no? Efectivament, sí. Sí, perquè hi ha també un nivell, jo crec, interessant ara mateix a la tele, que a mi només se m'ha vist fotent canya i sent negatiu amb la gent. Hi ha molta gent del carrer anònima que mereix ser famosa, ho mereix molt més que molta gent que està sent famosa i que surt per la tele, o que jo. Llavors, és posar-la allà, donar-li aquell minut de glòria i segurament, en algun cas, cantar-li les excel·lències. Molt bé, tio, estàs fent molt bé. I a qui t'agradaria tenir davant per cantar-li les excel·lències? Les excel·lències en sentit literal o irònic? Sí. Doncs mira, qualsevol que va estar a la llista del G20, qualsevol. Home, l'Alonso, tenies una certa obsessió, amb la Curri Valenzuela una altra, amb Joan Laporta també. Per mi, Mònica, personalment, crec que... on va ser més dur Risto va ser amb Toni Cruz. Doncs mira, d'això és l'única que m'empenedeixo, i no pel tema que sigui Toni Cruz, que saps que no tinc... Però reconeixes que va ser molt dur. Sí, i la forma no em va agradar. Em va semblar de les crítiques que vaig fer, menys elegants, si es pot dir la paraula elegància en el meu cas, però sí que trobo que ho podríem haver fet d'una manera més intel·ligent. Amb aquesta, justament, és l'única que tinc allà clavada, dic...
ho hauria de fer. Però el tema OT i el tema Gest Músic el portes dintre, perquè es nota amb els llibres, també. Sí, sí, home, clar. És un factor que va sortint, eh? Clar. És un running gag, eh? Absolutament. El tema OT i el tema... No, i a més, jo en soc conscient i trobo que seria... No vull enganyar ningú, jo m'he fet conegut gràcies a Operación Triunfo i no en renego, vull dir, és fantàstic que així sigui. Però segurament el telespectador encara no és conscient del per què d'aquest divorci final. El que veiem nosaltres és un espectacle televisiu, però al rerefons no el sabem. I alguna cosa greu ha passat perquè sembla que és irreconciliable, sí, aquesta posició. No, jo trobo que és irreconciliable, però no, per la meva banda, almenys, no sé el que pensarà el Toni Cruz, però per la meva banda és més aviat amb respecte al format. És a dir, jo ja m'he cansat d'estar en una cadira escoltant Triunfitos. Vull dir, no ho havia fet mai i de cop i volta vaig tenir 3 anys que només feia això, no? I no és pel tema de sortir a la tele, o sigui, jo sempre dic, jo tinc una carrera paral·lela que m'anirà millor o pitjor, però he viscut 32 anys d'això, de fer publicitat, no de sortir a la tele. Llavors, si la meva única via de continuar a la tele és continuar sentint Triunfitos, doncs ja t'ho dic que no. La fama, òbviament, no t'ha servit de res o no t'ha aportat res, perquè són 40 motius i els 40 en blanc, pel que he vist. Renegues bastant, no?, de l'aportació de la fama. Sí, no és que renegui, és que... A veure, hi ha gent que veu la fama com un objectiu, no?, i és molt trist quan els... Bueno, als instituts els pregunten tu què vols ser de gran, doncs que de fa uns anys... Aquesta part, els nens estan contestant, doncs jo vull ser famós, no? I això trobo que és molt perillós, no? Perquè és confondre el mitjà amb el fi, no? I per la meva banda, vull dir, ser famós ha estat, doncs, una manera potser més fàcil d'aconseguir taula en segons quins jocs, però quins restaurants, però no... Més enllà d'això, és... I tu ho saps millor que jo, o sigui, no... De vegades has de renunciar a ser més famós per fer la feina que realment vols, no? També parles de fracàs públic i fracàs privat. Jo no diria que G20 ha estat un fracàs. No. I segurament per tu tampoc ho ha estat. No. Però t'ha preocupat més la sensació del fracàs públic o privat a l'hora de la retirada del programa? Perquè hi ha gent que sovint relaciona la retirada d'un espai televisiu amb un fracàs. I és lícit, i ho podrien fer molta gent. O sigui, no, i no, cadascú és lliure de fer-ho. A veure, G20 es va retirar amb un 13% d'audiència a l'Access Prime Time, que això no s'ha tornat a aconseguir. I estem amb un nou ara. Exacte. Després d'Escenes de Matrimonio, de Fresa Àcida, de l'Ataque... Clar, ja els agradaria a qualsevol cadena tenir un 13, amb puntes de 20% de share, amb el 80% d'emissions que vam liderar, o sigui, quan no era, és que hi havia futbol o hi havia una cosa... Clar, o sigui, jo entenc que un programa com G20 és molt incòmode mantenir a la graella en segons quins moments. És més fàcil explicar acudits amb Paz Padilla. Efectivament. Menys problemàtic. Totalment. Però, el bueno, que passa és que enganxa molt menys a la cadena. També. Sí, també és veritat. Però el que et deia, és més una sensació de preocupació privada o pública quan passa això? És que mira, la meva àvia, i això ho dic al llibre, deia que el éxito ya lo tienes, ahora solo te falta el reconocimiento. És a dir, distingir molt clarament el que és l'èxit, que és una cosa íntima i personal, i el reconeixement de vegades ve i de vegades no, i està bé que així sigui. El que passa és que què fa més mal? Que, per exemple, treguin un programa o que el mateix format l'acabin maquillant una mica i posant unes noies fent més o menys el mateix? Perquè això... No, això no em fa mal, perquè penso que tothom té dret a treballar. A més, si jo no estic en aquell format transformat és perquè, bueno, decideixo que no hi tinc lloc, en aquell format. Al revés, a més, a la Cinta la conec i... Vull dir, que penso de molta de la gent que continuava treballant, dic, me n'alegro per ells, en un moment molt fotut per trobar feina. No, el que fa mal és pensar en la gent que s'havia enganxat al G20, que realment eren 2 milions i pico de persones, que els deixes penjats sense cap explicació i nada se supo, no? No és la meva manera de fer les coses. Tot i que ara estic pensant que Operación Triunfo vaig marxar 2 vegades. Sí, però... Espera't, que encara ara hauràs de rectificar. Exacte, hauré de rectificar. Però bueno, que sàpiga la gent que no és la meva forma que m'agrada.